Hola, bones tardes, amics graciens i gracienques. Ens trobem al pavelló Josep Comelles, on debuta el partit de primera catalana femenina entre el Lluïsos i el Club Bàsquet Sant Gregori Vall de Llémenes. Amb nosaltres tenim el Xavi Sáez. Xavi, què ens pots explicar del partit? Bueno, ja s'ha vist des del primer minut, un equip, per mi personalment, penso que el millor de la categoria, en quant ha sigut molt superior tant a nivell físic com a nivell de ritme, com a nivell de tècnica de les jugadores, un equip molt complet i que ens ha passat el primer quart per sobre i bueno, al final nosaltres intentar fer les coses el millor possible. No és un equip de la nostra lliga comença la setmana que ve amb el Sant Cugat. Hem intentat que no ens faci més mal del que ens podia fer i al final hem aconseguit això. Vull dir, que passi el partit, el tercer i el quart doncs ja ha estat una mica més ajustat dintre de la superioritat de l'equip, però bueno, al final que el meu equip no senti aquesta derrota i faci més mal del que toca i pensar ja en la setmana que ve Sant Cugat, que és la nostra lliga. Xavi, el primer i segon quart heu fet 9 punts solament. Sí, bueno, i el tercer n'heu fet 11 i ara no ho he mirat, però més o menys igual, no? Al final sí que és veritat que nosaltres tots els quarts hem fet poquets punts, sí que és veritat que ells al primer quart ens han fet cap a 30, llavors hem ajustat una mica més a nivell defensiu, han acabat amb 60 punts, vol dir que hem ajustat bé, però bueno, era un equip que no ens deixava jugar en atac i quan ens trobem equips així doncs és molt complicat. Ja, diguéssim que ara el bàsquet Avarès passa a mans d'ells, bueno, al final perquè vosaltres ho heu guanyat d'un al final, al primer partit de Lliga. Sí. Bueno, l'Avarès jo crec que aquí és més una anècdota. Sí que és veritat que nosaltres, el fet de tenir-les a la primera jornada de Lliga, vam sumar una victòria que segurament difícilment haguéssim sumat a la jornada 10. Sí. Bueno, al final crec que en el balanç dels dos partits i amb un equip com Lluïsos, penso que una victòria, una derrota per nosaltres ha de ser un motiu d'alegria. Ja. Bueno, ells volen pujar, ja porten 3 anys intentant pujar i al final, per motius èquids, no poden pujar. Esperem que aquest any sí que té el bon equip que té, però esperem que sí. I vosaltres, al mig de taula, jo crec que podeu estar molt bé. Bueno, nosaltres, primer de tot, els desitjo el millor i que siguin una de les places de l'ascens, juntament amb la Vall d'en Bas, al qual he estat 3 anys i me faria molta il·lusió. Nosaltres, al final, és un equip que acaba de pujar a primera catalana. És un fet històric per la Vall de Llémena, per Sant Gregori. De fet, fa 2 anys estaven a tercera i mai s'havia pujat a segona. Sí. Es va pujar a segona, s'ha tornat a pujar a primera i al final el nostre objectiu ha de ser primer intentar salvar aquesta categoria i després portar els valors del club a tota la mainada, que crec que ho estem aconseguint. Sí. I aquest ha de ser el nostre objectiu, que ja et dic, comença la setmana que ve amb Sant Cugat, un equip de la nostra lliga. Molt bé. Xavi, moltes gràcies per estar aquí fent l'entrevista, gràcies a Multisports, i et desitjo el millor a partir d'ara. Igualment, moltes gràcies a vosaltres. Vinga.